Ja sé que tenen una gran capacitat de justificar-se i de trobar les paraules i la retòrica per, quan fan una malifeta, intentar trobar la manera d'escapolir-se. Però escapolir-se de l'escomesa, en aquest cas, per citar i per manllevar el gran Puyol, és francament molt difícil, perquè la pregunta, senyors de Podem, senyors de Comuns, senyors, per tant, de la progressia, incloent també els senyors socialistes, la pregunta és feridora i es lacerant. Diguin, com podran dir-li a 205.043 catalans que tenen rendes inferiors als 12.000 euros l'any? Com els hi podran dir que han decidit tombar via constitucional una mesura de justícia social que es va acordar en el govern del president Torra amb els de Comuns, per cert, que significava una rebaixeta, una petita rebaixeta en l'IRPF d'aquestes rendes per ajudar-los a no estar tan desprotegits? El Constitucional acaba de decidir que no podem aplicar aquest 10% de rebaixa de l'IRPF a les rendes inferiors als 12.450 euros l'any, perquè aquesta és una mesura que no es pot fer autonòmicament. És a dir, que les autonomies no tenim el dret a ajudar a un sector tan desprotegit amb una mesura petita, però que intentava pal·liar una mica el seu patiment econòmic i, òbviament, el seu patiment de vida, vital. I qui va portar en el Constitucional cuita corrents aquesta mesura, que era una mesura social? El gobierno más progresista de la història, PSOE, Comuns, PSOE, Podem, vostès. Vostès van decidir que era més important la unitat d'Espanya que un acte de mesura que, a més, era una mesura petita, acotada, que només tenia la intenció de pal·liar una miqueta aquest patiment del que parlàvem. I ho van portar al Constitucional, on domina el patriotisme espanyol. Un Constitucional que ja estava ple d'irregularitats i que ara hi entraran personatges que tenen un currículum que no passaria a les proves, diguem-ne, de prurit democràtic o de prurit d'independència ni a Turquia. I aquí, apa, aquí ens haurem de menjar cada personatge, les Espejels i companyia, que tenen una notòria biografia al costat del Partit Popular. Tot pels acords i pels tripijocs absolutament impresentables entre PP i PSOE. Aquest Constitucional ferit en la de més pura vergonya, perquè de independència no en té res, que tomba reiteradament mesures catalanes, aquest Constitucional li ha dit als catalans que no podem ajudar els 200.000 ciutadans catalans que tenen rendes iguals o inferiors a 12.000 euros. I, per tant, han tombat la mesura. Després vindran els de Podem i donaran lliçons de justícia social. Són els progressistes de la retòrica, de la pancarta buida. A l'hora de la veritat, pesa més la unitat d'Espanya. Senyors de Podemos, senyors de Comuns, que els hi ha pesat més a Espanya que la justícia social. Com s'ho mengen? I això en un país, Catalunya, al qual no se li reconeix la deute de més de 16.000 milions que l'Estat té amb Catalunya, a la qual se la permanentment estafa en matèria pressupostària i se l'estafa reiteradament en matèria inversora. I aquesta mateixa Catalunya pren una decisió que ajudava un sector molt castigat i la tomba al Constitucional. Saben què? Vagin a cagar la via amb tota la seva retòrica buida, progrés de pacotilla, el govern més progressista de la història, que reiteradament demostra ser un govern conservador, reaccionari i contrari als interessos catalans cada vegada en què té ocasió. Que no, que no ho podran justificar.